Jo crec que ens cuidem molt a nivell emocional i és una cosa que potser et diferencia o que et permet adaptar-te més al que tu necessites, no? Que et cuides o cuides a les que treballen amb tu, però clar, alhora és veritat que si estàs massa, tens massa en compte com estàs emocionalment tota l'estona, a vegades perds una mica l'objectivitat en aquest sentit que t'ha de permetre treballar bé. Jo tinc por moltes vegades i en relació projecte ella sovint. Assumeixes riscos, tota la vida té un risc, per tant, si decideixes posar-te o moure't en el món de l'emprenedoria, assumeixes alguns riscos, que ho facis sense por, per mi és mentida i fins i tot seria imprudent, perquè cal ser conscient dels riscos que afrontes o en els quals potser has d'abordar en cada moment. I per mi la valentia, igual que deia, per mi un objectiu no és guanyar molts diners, a mi no em cal ser valenta tota l'estona. Prefereixo com ser conscient i si alguna cosa m'espanta o a projecte ell ens venen dubtes o ens venen pors, poder saber d'on neixen i si són reals o no, si són percepcions o no i mirar com les abordem. Els emprenedors són persones valentes, els emprenedors som capaços d'abordar els riscos probablement amb una mica més de consciència o amb una mica més de força que altra gent, però els emprenedors tenim por, tenim molta por. En el meu projecte sí que recordo que, sobretot als inicis, el primer any i mig, tenia una força ansietat de pensar, ostres, clar, jo normalment quan estava treballant per compte aliena, d'alguna manera, si treballava en una empresa mitjanament, no té per què ser molt gran, no? Però una empresa que més o menys funcionava, no dubtava de que cada mes, al final de mes, després de treballar, tindria un sou, no? Que seria millor o pitjor, però que el cobraria. I en aquest cas sí que teníem aquesta incertesa de no saber si el següent mes o en 3 mesos la cosa encara seguiria i si podríem seguir vivint d'allò, no? I això sí que és una ansietat que has d'acabar de gestionar, és una por que tens i que al final potser no és que acabis vivint el dia a dia, però acabes assumint que és una possibilitat i que si una cosa s'acaba, doncs igual que vas poder muntar aquest projecte i va funcionar un temps, en pots muntar un altre i pot funcionar un altre temps, no? Però has d'acabar gestionant aquesta por i aquesta ansietat. Hi ha persones que estan disposades a arriscar més perquè volen guanyar més diners. De fet, en economia sempre es diu que si arrisques més pots guanyar més diners. Hi ha persones que no se senten còmodes en aquest model, que diuen que jo no vull guanyar-me molt bé la vida. Jo prefereixo tenir un model d'autoocupació normal i corrent, tenir un negoci de barri i guanyar-me la vida i un sou. És més, arriscant més m'hi sentiria incòmode i probablement em faria fracassar, no? Per tant, en aquest sentit, jo crec que sí arriscar, l'emprenedor té aquest component de risc, evidentment, però l'emprenedor ha d'afrontar la por. L'emprenedor tindrà el vèrtic de l'emprenedor quan constitueixi l'empresa i la por, com a mecanisme natural de les persones, et fa ser prudent, et fa medir millor les decisions i, per tant, segurament també serà un d'aquells components que t'ajudarà a aconseguir l'èxit. Sí, clar. La frase és, el camí no és fàcil, però... El camí no és fàcil, però és bonic de fer i és un aprenentatge. No? Perfecte. Sí, per mi és perfecte. Molt bé. Hòstia, molt sí? Ja està.